Per començar, seria rellevant comentar que un dels aspectes que ens caracteritza als humans és la nostra capacitat de raonar. És precisament aquesta capacitat un dels principals elements que ens diferencia dels animals. Els enfocaments que han estudiat aquest constructe es podrien dividir en dos grups: els actuals, que comentarem en un primer lloc, i els tradicionals. Quant als actuals, trobem tres grans perspectives: el connectivisme, la teoria de la ment i la metacognició. A continuació els exposarem amb més detall. El connectivisme és una perspectiva exposada per George Siemens que postula la importància de les xarxes als processos d'ensenyament i aprenentatge, tenint en compte el desenvolupament que s'ha donat cap a una era tecnològica i cada vegada més complexa. Al següent vídeo s'explica de manera més clara en què consisteix. D'altra banda, la teoria de la ment seria la capacitat cognitiva per a comprendre la resta com a agents amb intencionalitat, creences i desitjos. Aquesta es troba molt relacionada amb l'autoconsciència i l'autoregulació. Per tant, possibilita predir i comprendre les conductes, coneixements, intencions i emocions d'altres persones. En aquest sentit, inclou alguns elements metacognitius, com la percepció d'expressions emocionals, l'atribució de desitjos, intencions i creences i la capacitat d'empatia. En certs estudis es varen trobar evidències en relació al trastorn autista, que es caracteritza per l'absència de la teoria de la ment. A més, trobaren que la teoria de la ment és una capacitat innata que s'activaria al voltant dels 3 anys i que la seva absència no comporta dèficit intel·lectual general. Per últim, la metacognició es podria definir com l'activitat mental on l'objecte de reflexió són els processos i els estats mentals. Per tant, es tracta d'adonar-se de com es pensa, dels processos que s'utilitzen i de què i com s'aprèn. Per tant, permet conèixer, controlar i autoregular el propi funcionament intel·lectual. En aquest sentit, són molts els àmbits als quals es pot aplicar, com per exemple en la resolució de problemes, per diferenciar entre experts i novells, en execució acadèmica o fins i tot en l'aprenentatge. Una vegada coneixem les perspectives actuals, passem a explicar les tradicionals. En primer lloc trobem l'introspeccionisme, després l'associacionisme, el conductisme i el neoconductisme, la gestalt, la psicometria i finalment el processament de la informació. En primer lloc, caldria ressaltar la introspecció. Wundt és considerat el promotor de la psicologia experimental. El seu objectiu era centrar-se en l'estudi de la consciència, descomposant l'activitat mental en operacions més bàsiques. Va contribuir enormement al seu estudi incorporant un mètode per avaluar l'activitat mental, que és la introspecció, la qual consistia en l'avaluació d'una persona sobre la seva pròpia consciència. El conductisme i el neoconductisme. Primerament parlarem sobre l'associacionisme. Aquest exposava que la cognició humana es podia expressar també en una relació entre idees, originades a través de l'experiència. El conductisme es centrava sobretot en aspectes de l'aprenentatge. D'una banda, Thorndike realitzà diversos experiments que li permeten aportar la llei de l'efecte i el procediment de resolució per l'assaj i error. D'altra banda, Pavlov demostrà els efectes del condicionament clàssic en l'experiment de salivació. Watson va promoure el conductisme rebutjant conceptes mentalistes i d'introspecció, centrant-se en l'observació directa, i aplicar tots els seus coneixements sobre aquest a la publicitat. El neoconductisme té a Skinner, Yahoo i Tolman com a representants,
Skinner no va tindre en compte les variables intermèdies. En canvi, Hull i Tolman tenen en compte variables mediacionals entre els estímuls i les respostes. Al mateix temps que es desenvolupa el conductisme, a Alemanya es desenvolupa la Gestalt, baix la premissa de «el tot és més que la suma de les parts». Es centra principalment en explicar els processos que comporten el fracàs en la solució de problemes. La fixació funcional, quan un objecte té un ús diferent al que normalment té o es pensa que té. Un exemple seria el de la caixeta de mistos, l'espelma i les xinxetes. Les disposicions consisteix en resoldre un problema d'una manera determinada, que requereix altra solució diferent a la presentada anteriorment. Altre exemple d'aquesta situació seria les gerres d'Aulla. I l'Einstellung és una variació de les pressuposicions. Ara us parlarem de la psicometria. Aquesta tracta de mesurar la capacitat mental de les persones a través dels tests psicomètrics i els tests mentals. També obre un tema polèmic sobre si cal considerar un factor general de la intel·ligència, el conegut factor G, o si cal considerar diferents tipus d'intel·ligències. Stenberg proposa que la intel·ligència es divideix en capacitats diferents. L'última d'aquestes perspectives és el processament de la informació. Com que el conductisme entra en una crisi interna, va permetre l'aparició de noves perspectives. Entre aquestes destaca l'enfocament cognitivista, que es basa en el processament de la informació. Amb aquesta es refuta l'associacionisme, ja que no són tot associacions, i s'empra la metàfora de l'ordinador per explicar el funcionament de la ment, que es concep com un sistema simbòlic físic. Aquesta concepció de la ment va entrar en crisi, ja que no només considerava el raonament deductiu, i no altres també existents, com l'inductiu o els heurístics, tal com ho exposaven Newell, Miller, entre altres. Bé, i a continuació hem observat a través d'una pel·lícula, El hombre bicentenario, algunes de les corrents explicades. En la taula de continuació queden recollides alguns dels exemples on veiem aquestes. Per a finalitzar, us convidem a reflexionar sobre aquesta qüestió. Seria possible aplicar la metacognició a nivell d'intel·ligència emocional? En altres paraules, podríem parlar del terme metaemoció?